Una cinquantena de bosnians van ser acollits a Sóller el 1992, refugiats d'una guerra que Natea va viure amb 10 anys. Va arribar amb sa mare i la seva germana petita i anys més tard hi van poder dur son pare. Nosaltres estàvem a Sarajevo, capital visquent, i clar, va començar sa guerra i ningú se pensava que això duraria. La intenció era tornar, o sigui, tornar a... Però bueno, ja des d'un principi se va veure que això no seria... Ja no tornaria a ser tan tranquil ni tornaria a ser el mateix. Venia molt assustat, perquè no sabíem, i a més tothom se'n recorda d'això, de gent assustada. Sóller va organitzar-se per acollir la família Radovanovic i ajudar-la a integrar-se. Ara Natea, voluntària a la plataforma Sóller amb els refugiats de Síria, vol tornar el favor i sap que el suport ciutadà és la clau. Creu Roja, gent de Sóller, ens van acollir superbé. Jo estic superagraïda, jo tinc molta sort a la vida. Ojalà jo pogués fer el que la gent va fer per jo quan vaig venir aquí. I això m'agradaria, això me mou molt. Poder fer alguna cosa perquè la gent se senti bé doncs quan arribi a un país que no coneix, que no xerra l'idioma, que tot és nou, que venen amb una maleteta amb dues coses a dins perquè no... o una bossa. Nosaltres durant el primer any vàrem estar en cases que gent de Sóller ens varen cedir. Teníem metge, teníem tramvia, podíem anar a Seroski a comprar... Natea i la seva germana Olla, que va arribar amb només 6 anys, són un exemple d'integració tan gradual que no recorden cap situació traumàtica del canvi de vida. Vàrem començar el col·legi i jo tinc record d'avui no xerrar, ni castellà ni mallorquí, demà xerrar castellà, mallorquí, i no tinc record que hagi estat complicat. Totalment integrades a Sóller i sense renunciar a les seves arrels, les germanes Radovanovic saben molt bé el lloc on pertanyen. Sé que nascut allà, però són d'aquí. Sí. Això... i m'agrada molt. I me sent mallorquina. Ho soc, o sigui, soc mallorquina, això mateix. Ja soc mallorquina, ja he viscut més anys aquí que allà.